Señores, señores, anem a continuar des del Palau de la Música de València amb les audicions de les bandes participants en la 40a edició del Certamen Provincial de Bandes de Música organitzat per la Diputació Provincial de València. A continuació participa en la secció segona la Societat Renaixement Musical de Vinalesa. El pas doble de presentació fora de concurs que van a interpretar primer es titula Antonio Esteban López, una composició del mestre Ferrer Ferran. Després l'obra obligada d'esta secció segona, El carro del sol de José Serrano. I finalitzaran la seva actuació amb l'obra de lliure elecció. És una composició del propi director de la banda, Pere Sanz, i que porta per títol Terra de Reis. Anem a rebre al director de la Societat Renaixement Musical de Vinalesa, el mestre Pere Sanz Alcover. Thank you.